Sant Magí és el que s'anomena a Tarragona la festa petita, i és que d'aquí no gaire hi ha una festa més gran, la de Santa Tecla. Tant una com l'altra solen tenir una important presència musical, tan gran que nosaltres només us en mostrarem una petita part, la del dijous 17 d'agost, i és que no podem estar a tot arreu. Així doncs, només anomenem de passada el concert Tocan Latinos a Mariel Roth, Café Quijano i Danza Invisible, i també l'esdeveniment de la presentació de l'Associació de Músics de Tarragona, tema que mereix ser protagonista d'un altre reportatge i ho serà. Anem al que va ser el dijous a la nit. 3 plats o 4 segons es miri. I és que vam tenir un concert amb 2 grups al Pla de la Seu, un a la plaça del Fòrum i l'altre al Cau. Comencem pel Pla de la Seu. Els No Anem Bé inauguren l'escenari amb un fort increment d'energia si comparem la seva actuació amb l'única que fins aquell dia havien fet a Tarragona. Concretament va ser al maig del 99 a la Vaqueria, on se'ls va veure molt més novells que aquesta darrera vegada, en què només tenien una maqueta i la 4a classificació al concurs de maquetes de la revista Enderrock per la seva maqueta Imatges Sonores. I és que ara d'alguna cosa els ha de servir dur un disc a sota el braç, l'Unisex, i l'haver fet també una pila de concerts des d'aleshores. A les nostres comarques els hem pogut veure al Senglar Rock de Montblanc i a la Fira del Disc de Reus, i amb tot plegat els No Anem Bé compten cada vegada amb més seguidors tarragonins, cosa que fa que els concerts siguin més agraïts tant pel públic com pel grup. No sé, puta mare. La gent molt bé, disfrutant molt de l'escenari i no sé. Quina va ser l'última vegada que vau tocar aquí a Tarragona? Deu fer un any i pico a la Vaqueria. Sí. I la reacció de la gent que teníeu davant l'heu notada diferent? Perquè nosaltres l'hem notada diferent des de Nosaltres l'hem notada diferent, o sigui, ja la gent se sap les cançons una mica, ja venen i et coneixen, i jo què sé, i tens contacte amb ells, i parles amb ells, i és diferent que quan tens una maqueta i comences a rodar una mica i vas a puestos a tocar, vale, que potser li agrades a la gent i tot això, però ja és diferent, t'ho miren amb una certa distància. El relleu al Pla de la Seu de Tarragona el van fer els Bajoqueta Rock del País Valencià, els mateixos que van talonejar els Flacs en Bustó a la festa de Sant Joan de Reus d'enguany. Ells troben que va estar molt més bé el concert de Tarragona que no pas el de Reus. La veritat és que està molt bé el de Tarragona perquè han tocat, com aquell que diu, com a estreles, no? Ha tocat, com se diu el grup? Com se diu el primer grup? No Anem Bé, que m'ha fet molt bé també. Però l'altre dia anàvem nosaltres un poc més d'innocents, no? I la veritat és que va ser molt diferent, tant un concert de l'altre. Estem molt contents, estem començant i a veure què és el que passa. El cas és que la part del públic que va assistir al concert de Reus i que també eren a Tarragona va animar-se molt més en aquesta segona ocasió. I és que ara ja sabem de què van els Bajoqueta i com ens els hem de mirar. Els qualifiquen d'agro-rock, el que ells anomenen rock de pagès. Tot i que sovint són comparats amb els Pets i el seu rock agrícola, l'estil dels Bajoqueta és molt més desenfadat i sense prejudicis. Sigui com sigui, el seu segon disc, amb 2 pinyols, promocionat per Dismèdic, està arribant bastant al Principat. El concert del Pla de la Seu tenia 2 alternatives, una que li suposava més competència que l'altra.